Benvingudes a aquest seminari, aquest webinar, no?, sobre la regulació de plans d'igualtat a les empreses, que avui tenim per una part a Raquel Sacco, que és una coneguda de Viladecans, va estar molts anys amb nosaltres portant els temes d'ocupació dintre de l'Ajuntament i actualment també és subdirectora directora de Polítiques d'Igualtat de la Generalitat. I en Joan Panella també, del Club d'Empresaris de Viladecans, també una persona que des de la seva feina, des del seu treball, impulsa molt tant els plans d'igualtat com tot allò que té a veure amb els objectius de desenvolupament sostenible. Jo crec que és molt important el fet de que avui estem presentant aquesta regulació i aquesta estratègia que han de seguir les empreses, perquè estem davant d'un canvi d'unes condicions molt diferents al passat. S'està transformant tot d'una manera vertiginosa. No és una evolució de l'economia, de l'activitat econòmica. És una veritable transformació al fil de dos tendències molt importants. La descarbonització, és a dir, corregir allò que li hem fet de mal al planeta i treballar en una òptica molt diferent. I la digitalització i la tecnologia, que ens estan canviant moltíssimes coses. L'exemple d'aquest canvi o els efectes d'aquest canvi també s'estan portant a un canvi en les relacions socials, a un canvi en la mobilitat, a un canvi amb els models de consum també i amb els models amb els valors i amb l'estratègia de consum dels ciutadans i de les ciutadanes. I sobretot està significant que ens estem alineant no a nivell local, no a nivell d'empresa, de sector, de municipi, fins i tot no de país, sinó que en aquest moment la humanitat tenim objectius compartits dintre d'aquest canvi i d'aquesta transformació que s'està produint amb els objectius de desenvolupament sostenible, amb els objectius també de l'agenda urbana 2030, no?, que estan plantejant reptes que no són reptes només per Espanya o només per Catalunya o només per Viladecans, són reptes globals. Jo crec que aquesta doble dinàmica, per una part, aquesta transformació i, per altra, aquesta visió global del que és les estratègies de futur, són les que estan marcant també com hem d'actuar en el futur les administracions, les entitats, els ciutadans i les empreses. I un canvi molt important és que cada vegada més el focus està amb el client i està amb els valors del client. I cada vegada més també l'empresa no és només els productes que generi o que pugui portar al mercat, sinó és també els valors que representa. I moltes vegades, amb aquests canvis dels models de consum, amb aquests canvis també, com deia abans, d'aquestes transformacions que estem patint, els valors que estan configurant, amb els quals estan alineant les empreses, són molt importants també per fidelitzar la seva clientela, per fidelitzar, per guanyar competitivitat i per millorar els seus productes. I per això és tan important aquesta alineació. Per això és tan important que les empreses assumeixin també aquests reptes globals, que les empreses siguin capaces també d'articular estratègies amb el seu sí d'aquests reptes globals, d'aquests valors globals. I un d'ells, evidentment, el primordial en aquest moment, és la igualtat d'oportunitats i la igualtat també de gènere, no? I jo crec que en aquest sentit és molt encertat el poder tenir instruments, com el webinar que avui tindrem, que permetin a les empreses tindre aquesta orientació, aquesta capacitat de com poden introduir aquestes estratègies, aquesta missió de que el canvi a nivell global, a l'assumir aquests valors de la igualtat de gènere, també el tema de la sostenibilitat, com deia abans, formen part o han de formar part de la seva estratègia com a empresa. Per una part, lògicament, per guanyar fortalesa interna, una empresa que és desigual amb el seu interior, lògicament, serà més feble que una empresa que tingui els empleats, els treballadors i treballadores en situacions d'igualtat, de gènere, salarial, etc. No? I, per tant, per una part, per guanyar aquesta fortalesa interna com a empresa i, per altra, també, com deia abans, perquè el com tan important com alinear-se amb aquesta estratègia compartida global i aquests valors. Per tant, espero que sigui del vostre interès aquest seminari i a continuació ja li passaria la paraula a la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Viladecans, a la Olga Reyes, que serà la que donarà pas als següents tertulians. Endavant, Olga.
Bé, moltes gràcies, Carlos. Gràcies també a totes i tots els que ens acompanyeu avui en aquest seminari. Gràcies també a Raquel Sacco, directora d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya, i a Joan Panyella, president del Club d'Empresaris, per les intervencions que fareu a continuació i per la vostra col·laboració. Bé, jo intentaré fer una intervenció no massa llarga, però tinc l'objectiu d'explicar breument la motivació del projecte que iniciem avui i la planificació de les accions que estem treballant per abordar diferents aspectes sobre la igualtat de les empreses. I per això compartiré amb vosaltres unes diapositives per tenir una mica de suport visual per les dades que us aniré donant. Si l'encerto... Sí? Vale, perfecte. Molt bé. Bé, en primer lloc, i per contextualitzar aquesta acció amb un marc normatiu que ha canviat en el darrer any, en el 2020, que ens ha fixat unes dates determinades i unes accions d'obligat compliment, per això ens atem ara a feina, perquè hem de donar resposta a aquest nou marc normatiu. Les teniu en pantalla. Aquestes són els darrers canvis legals. En primer lloc, el Reial Decret 901-2020. Aquest Reial Decret pretén garantir l'efectivitat dels plans d'igualtat i estableix l'obligatorietat de registre i donar compliment als plans d'igualtat i de les retribucions salarials. Tant aquesta normativa com la següent entren en vigor avui, per tant, avui mateix. Per tant, molt encertat que fem avui el seminari. En segon lloc, el Reial Decret, el 902-2020, d'igualtat retributiva entre homes i dones, que estableix mesures específiques per fer efectiu el dret a la igualtat de tracte i no discriminació entre homes i dones en matèria retributiva i que, entre d'altres, ens obliga a les empreses a disposar d'un registre retributiu. I, per últim, la Llei 19-2020, d'igualtat de tracte i de no discriminació, que té per objecte erradicar qualsevol comportament que pugui atemptar contra la dignitat i la lliure expressió de les persones. Quin impacte té aquest nou marc normatiu? Bé, en primer lloc, suposa una empenta per avançar en la igualtat home-dona, molt necessari, en l'àmbit laboral, per detectar desigualtats i establir eines per combatre-les, i fomenta també la no discriminació i la igualtat per a les persones LGTBI. I, per últim, per les empreses, s'estableix un marc normatiu més definit, amb més pautes i eines per orientar-les en aquesta fita tan complexa, però absolutament necessària, que és la igualtat. I aquest és precisament l'objectiu de les diferents modificacions normatives, proporcionar eines i establir mesures per corregir les desigualtats. Mireu, sabem tots i totes que les dones patim desigualtats, malauradament en tots els àmbits, que el model social patriarcal impacta en tots els aspectes, però hem preparat aquesta i la següent diapositiva per aportar dades que il·lustrin l'especial necessitat de lluitar contra la desigualtat en l'àmbit laboral. Són moltes les bretxes de gènere. En primer lloc, les dones estem més precaritzades. 3 de cada 4, el 75% dels contractes a temps parcials són per dones. I tenen també major presència en l'àmbit del treball submergit, i això comporta que no tindran tampoc accés a prestacions. I aquesta precarització i també la dificultat per accedir a llocs de treball provoca una feminització de la pobresa. Més de la meitat de les dones catalanes tenen dificultats per arribar a final de mes. Molt greu. Em sembla molt greu. Parlem també de la segregació horitzontal, que respon a estereotips de gènere i que provoca que les dones no accedeixen a certs camps de treball, com són els de l'àmbit científic, i, en canvi, les ocupacions essencials, com són doncs, la salut, la neteja, l'alimentació, la cura, que, en fi, són tan necessàries com s'ha demostrat durant la pandèmia, aquests àmbits es mantenen feminitzats i, evidentment, en molts casos, pitjor remunerats. Per il·lustrar aquests estereotips de gènere i com es mantenen de vigents, segons dades de l'Estratègia Europea per la Igualtat de Gènere, el 44% dels homes europeus
Considera encara que la comesa principal de les dones és cuidar de la seva llar i de la seva família. En fi, ens podem imaginar, no?, la feina que tenim per lluitar contra aquests estereotips. I parlem també de segregació vertical. Les dones estem infrarrepresentades en els llocs de responsabilitat i de presa de decisions. Tan sols representen el 7,7% dels llocs directius de les principals empreses de la Unió Europea i a Catalunya només ho aconsegueixen el 2,7% de les dones en plantilla. Tenim aquí manifest el famós i maleït sostre de vidre i el sol enganxifós. I si parlem de retribucions, la distància salarial és també molt elevada. És d'un 22% segons les darreres dades a Catalunya. Les dones cobrem menys que els companys homes, tot i que ocupem les mateixes categories professionals i tenim les mateixes qualificacions. I això és una cosa que passa en tots els nivells, sense importar l'educació, l'edat o l'ocupació. I respecte a l'ús del temps i la corresponsabilitat, una altra dada molt significativa, més del 90% de les assistències per cura de fills o filles la demanen les dones. Per tant, queda encara molt lluny la corresponsabilitat i es fa necessària una reorganització del temps del treball. També sobre la igualtat de tracte i la no discriminació és un altre dels marcs normatius del que també parlem avui. Podeu veure que el 15,1% de les dones ocupades ha patit discriminació laboral. Em sembla una dada que parla per si mateixa. I aquesta discriminació doncs, es multiplica si posem el focus en el col·lectiu LGTBI. La discriminació cap a aquest col·lectiu és molt freqüent als llocs de treball i sobretot doncs, quan es refereix a burles i comentaris. I especialment ho pateixen les persones trans, que tenen també moltes dificultats en el seu accés a llocs de treball. Podeu veure també que es continuen donant situacions de violència sexista i d'assetjament als llocs de feina. És per això que les empreses i les organitzacions hem de disposar de protocols interns per a la prevenció i actuació davant d'aquest tipus de situacions. En fi, per evitar tots els biaixos, sabem que hem d'iniciar la feina, que pot semblar complex i per això des de l'Ajuntament us volem donar suport. Hem encetat tota una sèrie d'accions que comencen avui amb aquest seminari, però que s'allargaran durant tot el 2021. En primer lloc, us presentem avui la guia de mesures per garantir la igualtat d'oportunitats entre homes i dones a les empreses. L'ha confeccionat l'equip tècnic d'Igualtat de l'Ajuntament de Viladecans. Us la farem arribar. Crec que és una feina excel·lent i és una eina que us serà de molta utilitat per interpretar la normativa que hem estat comentant i us orientarà a l'hora de començar a posar fil a l'agulla per donar-hi compliment. I què més estem cuinant? Com podeu veure, farem un estudi del teixit empresarial a la nostra ciutat per fer una diagnosi en matèria d'igualtat i detectar les vostres necessitats. Ho farem a través d'un qüestionari online que posarem a disposició de les empreses i també organitzarem grups de discussió. I quan haguem fet aquest retrat i haguem elaborat un informe final, tenim previst fer una jornada a l'octubre per presentar els resultats de l'estudi. Esperem que també ens acompanyeu, que ens acompanyin les empreses locals i de la comarca per garantir, per compartir experiències i treballar plegades. I, per últim, us avancem que posarem en marxa un nou servei d'orientació al teixit empresarial per assessorar a les empreses a confeccionar, ajudar-les a confeccionar i desplegar els seus plans d'igualtat. Teniu ja aquí l'email al que us podeu dirigir si us salta l'alarma i ja ens voleu contactar perquè us ajudem. Espereu que acabaré de compartir pantalla. Vale. Sabem que moltes de les empreses de Viladecans ja fa molt temps que
que heu incorporat la perspectiva de gènere i que treballeu en aquest sentit. D'altres esteu fent aquesta reflexió ara. Us volem ajudar. Creiem que és una oportunitat també per fer plegades una reflexió conjunta i us volem traslladar que estem a la vostra disposició, com sempre. Jo acabaré aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. I Raquel Sacó, et dono la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Veig que tinc un problema per ara per compartir. Molt bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos a la Direcció General d'Igualtat a participar en aquesta jornada en la que es tractarà un tema de màxima actualitat, com acaba de posar de manifest tant l'alcalde com la regidora d'Igualtat, i també del màxim interès per les empreses que, entre altres coses, ara mateix senten la pressió d'aquesta normativa que ara ens comentava la regidora. Gràcies també per la part que em toca per convidar-me, perquè personalment em fa molta il·lusió tornar a Viladecans sempre, on he passat molts anys treballant i aprenent molt. En altres cursos dels quals també he tingut l'oportunitat i la sort de crear llaços afectius que es mantenen en el temps. I felicitar-vos per últim per aquesta iniciativa i per posar en marxa tot aquest paquet d'accions per ajudar les empreses a avançar en aquest terreny. Bé, l'objecte de la meva intervenció és presentar els recursos que la Direcció General d'Igualtat del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies posa a disposició de les empreses per avançar en igualtat en el treball i donar compliment a la normativa vigent, que són complementaris al que s'està fent a Viladecans i el que estan fent moltíssimes empreses ja des de fa molt de temps que s'han implicat en aquests temes. Caldria preguntar-se, però, si continua sent necessari impulsar aquest tipus de polítiques des de les institucions quan disposem d'un corpus normatiu propi europeu, abundant i consolidat, que en el paper garanteix la igualtat de drets de dones i homes en tots els àmbits, també en el laboral. Certament, hem assolit aquesta igualtat formal, però, com tothom sap, l'aprovació de les lleis no és suficient per garantir la seva efectivitat. A totes les normes els hi cal més d'una empenta, de vegades moltes empentes, per fer-se realitat. I és aquí on el paper de les institucions i dels agents socials esdevé clau. A l'imaginari col·lectiu, socialment, hi ha com una certa percepció de que ja hem assolit la igualtat. Però la realitat ens mostra que les dones viuen en condicions de desavantatge respecte als homes a pràcticament totes les esferes de la vida. I les dades objectives, tossudament, així ens ho corroboren, com acabem de veure ara amb les dades que ens ha exposat la regidora. I un dels llocs de treball on es mostra de manera més clara i contundent la desigualtat és precisament a l'àmbit laboral. No m'aturaré a presentar gràfiques i dades en detall. Tenia unes quantes previstes, però com que ja les acaba d'exposar ara la regidora, doncs faré només, si em permeteu, unes pinzellades que m'ajudaran a contextualitzar el problema i també a veure amb major claretat la necessitat de les polítiques públiques i de la implicació de les empreses. Com deia, les dades són molt tossudes. I tant les dades de l'EPA com altres enquestes especialitzades ens parlen de desigualtat des de fa dècades, de manera invariable i constant, evidenciant en xifres els principals factors de discriminació. Hi ha dades que no han canviat en 30 anys. S'han mogut unes dècimes, res. Una d'elles és la bretxa salarial. S'ha mogut poquíssim en els darrers 30-40 anys. Tot i l'elevada presència de les dones en el mercat de treball, tenim que, potser repeteixo alguna de les que s'han dit, però aniré molt ràpida. Les taxes d'activitat i d'ocupació de les dones, malgrat aquest fet, no?, de que sí que hi ha una elevada presència, doncs les taxes d'activitat i d'ocupació encara situen al voltant de 10 punts per sota de les dels homes. Mentre que l'atur
supera l'atur masculí en més de 2 punts. Els contractes a temps parcial, que s'acaba de dir ara i que és una dada importantíssima, que el temps parcial en les dones triplica els dels homes. S'ha de dir que no és una elecció per part de les dones. És que moltes vegades es diu és que les dones prefereixen. No, és que és el que se'ls ofereix a les dones, el temps parcial, majoritàriament. Tenim també que prop del 70% dels càrrecs de direcció i de gerència l'ocupen homes. I això no deixa de ser una dada preocupant, perquè fa anys es deia és que les dones estan accedint ara a la formació, no han accedit a la formació, però resulta que prop del 60% de les persones titulades a Catalunya són dones. I les dones no només són les que tenen més títols universitaris, sinó que tenen també més formació. Són les que fan més postgraus, més màsters, les que fan altres formacions especialitzades. Per tant, no és la formació el que falla, precisament. I les excedències, que també s'acaba de comentar, però que penso que és una dada clau i fonamental tenir molt present, que el 92,53% de la sol·licitud d'excedències els fan les dones per cura de fills i filles. Però per cura de familiars estan al voltant del 80% també. O sigui, en el cas d'infants, pràcticament el 100%. O sigui, hi ha un 7% d'homes que només demanen aquests permisos. Això jo penso que ens ha de fer pensar. Ens ha de fer pensar en la corresponsabilitat, no? De qui són els fills i les filles i els familiars, no? Com a exemple, hi ha algunes empreses als països nòrdics que en la seva política d'igualtat consideren que un treballador que no agafa permisos al llarg d'un any, un treballador que tingui fills i filles petits, que no ha agafat permisos al llarg d'un any, es considera que no és un bon treballador, perquè la seva política diu que si no són responsables amb la família no es pot confiar que siguin responsables amb una empresa que no és la seva. Em sembla que és una política extraordinària i molt visual, no? el que diuen. Per altra banda, tenim la bretxa salarial anual, que a Catalunya, com acabem de veure, és del 22,2%. És una bretxa intolerable en una societat democràtica i és intolerable que les dones cobrin menys pel simple fet de ser dones, no perquè tinguin menys formació o perquè estiguin en categories diferents, és que fins i tot quan estan en les mateixes categories, quan fan treballs d'igual valor, cobren menys, simplement perquè són dones. Això és, bueno, és inexplicable realment en una democràcia. I per donar una dada més, dic que a Catalunya més de 20.000 dones pateixen cada any assetjament sexual i sexista en el lloc de treball. És una xifra esgarrifant, realment. Potser aquestes dues darreres dades, la bretxa salarial i l'assetjament, són els fenòmens que millor i de manera més radical exemplifiquen les desigualtats. L'assetjament, perquè no deixa de ser una manifestació de la violència masclista en l'àmbit laboral, que no oblidem que té repercussions molt greus en la salut de les dones i que té afectacions també greus en el seu treball quotidià i sobretot en el seu desenvolupament professional. Penseu com és de difícil demostrar que has estat assetjada i com molt freqüentment es revictimitza les dones pel simple fet de denunciar. Per altra banda, deia que que la bretxa salarial és també un dels fenòmens que millor exemplifica les desigualtats. La igualtat retributiva és un dels elements essencials del principi d'igualtat real i efectiva entre dones i homes. I darrere de la desigualtat salarial
s'amaga la segregació ocupacional, la infravaloració dels treballs realitzats per les dones, l'elevat nombre de dones amb contractes precaris, entre ells amb contractes a temps parcial, o també el desigual ús del temps, entre altres factors. Només per il·lustrar això que acabo de dir, no detenir-me més en dades fredes, us passaré tres gràfiques que són realment tres flaixos, no, que jo trobo que són visualment impactants i que serveixen de síntesi al que acabo de dir, malgrat no fer referència a totes les dades que he comentat i intento compartir. Es veu? Sí? Comparteixo aquesta primera imatge que fa referència a la segregació vertical, que no m'aturaré a parlar d'explicar els conceptes de segregació vertical, horitzontal, etc. Però bueno, aquesta gràfica en concret fa referència a la segregació vertical, però és, jo la trobo molt visual, de com situen les dones, com ens diu on són les dones, que són a la base de la piràmide, es veu claríssimament, ocupant els llocs base, i com mica en mica va disminuir la seva presència fins pràcticament desaparèixer, o sense pràcticament desaparèixer, el vèrtex de la piràmide. El gruix del talent que es veu en aquest quadre és brutal. Això és una pèrdua de diners per les empreses també. Primer, és un agravi per les dones i és una discriminació, no?, per les dones. Però és que, a més, és una pèrdua de talent i de diners per les empreses també. Important, que jo penso que entrar totes i tots hem de corregir per tal de solventar-lo. Aquesta gràfica, ara no sé com tornar enrere. Aquí. Aquesta gràfica, que també em sembla que és molt clarificadora del que estaven dient del temps, fixeu-vos que aquí tenim aquesta franja gris que ens parla dels usos del temps per part dels homes i la vermella que exemplifica els usos del temps per part de les dones. Aquesta, la part de dalt, si compareu el temps, aquesta maleteta és el temps que dones i homes dediquen al treball remunerat, no als treballs, perquè n'hi ha molts de treballs, no només els remunerats. El treball remunerat, els homes dediquen, fixeu-vos, arriba fins aquí. Hi ha una part molt important que les dones dediquen a altres coses i que no dediquen al treball remunerat. Si ens fixem en una altra dada, que és aquesta que hi ha aquí, com un flifli de neteja, fixeu-vos el temps que ocupen els homes, aquests treballs, i el que ocupen les dones. Si parlem de combinar una cosa i altra, del temps parcial, que és el que fa referència a aquesta maleta, la diferència és enorme també, és el triple respecte de la dels homes. Tot això, el que ens demostra, el que posa en evidència, és que els usos del temps de dones i homes són un factor determinant de desigualtat. I ho veurem ara a la següent diapositiva. Perquè si les dones dediquen només aquest espai al treball remunerat, si l'altre no es valora per res, perquè no es valora, no té cap valor, això té unes repercussions importants en la vida de les dones i la dels homes també, clar. El que passa que els homes no pateixen aquestes desigualtats en el mateix sentit, no? Però per les dones té impacte en la seva vida mentre que treballa, però també quan deixa de treballar. I això ho veiem en aquesta diapositiva final, en la que es posa de manifest com els diferents usos del temps, entre altres factors, que no és l'únic, però és un element clau de desigualtat, com aquests diferents usos del temps
determinen o posen de manifest l'empobriment de les dones, que disposen de menys temps per dedicar-se al treball remunerat i a desenvolupar-se professionalment. Per tant, cobren menys quan, si han de percebre una prestació d'atur i cobren molt menys quan es jubilen. Això, aquesta diferència és brutal. És pràcticament la meitat. Pràcticament la meitat. I si comparéssim el quadre anterior, les hores que treballen els uns i els altres, les dones treballen més hores diàries que els homes. El que passa que dediquen menys als treballs remunerats i molt més als treballs no remunerats. És a dir, que dediquen una bona part del seu temps a fer una feina que és imprescindible per la supervivència i pel funcionament de la nostra societat, que és la cura de la vida, és a dir, la cura dels infants, de les persones dependents i de la llar, i que aquesta dedicació ni està reconeguda socialment ni tampoc econòmicament i perjudica, òbviament, les dones. La vida laboral de les dones, en conseqüència de tot el que acabem de veure, és més inestable que la dels homes, amb entrades i sortides del mercat de treball per motius de cura més freqüents. El seu temps de dedicació a la feina remunerada és menor, com hem vist. Els seus salaris són més baixos i, a més, presenten uns índexs més elevats d'informalitat laboral. Per exemple, en els treballs de la llar, no? De treballadores de la llar. Tot això es tradueix en prestacions, com veiem en aquesta gràfica, en prestacions per desocupació més baixes i menys pensions. Aquesta és una instantània del que succeeix en el mercat de treball, que ens ajuda a entendre per què són necessàries les polítiques d'igualtat i per què és necessària la implicació de les administracions i del teixit productiu. Un moment, que deixo de compartir, un moment. A veure si puc. He deixat de compartir, que sí? Deia que això és una instantània del que succeeix en el mercat de treball, que ens ajuda a entendre per què són necessàries aquestes polítiques i per què és necessària no només la implicació de les administracions i del teixit productiu, sinó també del teixit productiu per revertir aquest estat de coses. Deia a l'inici que disposem d'abundant normativa en matèria d'igualtat, de la que no entraré a parlar perquè es tractarà la següent taula, sobretot. Només recordar o insistir en el que ha comentat abans la regidora, que en els dos darrers anys, entre 2019 i 2020, s'ha produït una significativa regulació de certs aspectes de la Llei Orgànica 3/2007 amb importants implicacions per a les empreses i que ara mateix preocupa molt a les empreses de com interpretar-les i comportar-les a la pràctica. S'han publicat, com hem vist abans, aquests tres reals decrets, el de 2019, que és el 6/2019, a través del qual es va fer obligatori el pla d'igualtat a les empreses a partir de 50 persones treballadores, no de 250, com venia sent obligatori fins a aquesta data, la qual cosa té tot el sentit, perquè hi ha molt poques empreses en el nostre país que tinguin més de 250 persones treballadores. Fins i tot n'hi ha molt poques que tinguin més de 50, la immensa majoria són molt petites o microempreses que el nostre teixit productiu. Aquest Real Decret, a més de fer obligatòria el Pla d'Igualtat per a les empreses de més de 50 persones treballadores, també va establir l'obligació de totes les empreses a elaborar un registre retributiu. El passat mes d'octubre es van aprovar els altres dos nous Real Decrets, el 901-2020, que regula el contingut dels plans d'igualtat, és a dir, què han d'abordar els plans d'igualtat, com s'ha de fer la diagnosi,
en quins termes s'ha de portar a terme la negociació, què és obligatòria i com s'ha de registrar el pla d'igualtat. Bàsicament ens parla d'això el 901. I el 902 és un decret de transparència salarial. És un decret que intenta abordar la transparència salarial i posar fre a les desigualtats retributives. I el que regula és el registre retributiu que va crear el decret de 2019 i a més s'introdueix dos, com a mínim, dos elements nous i molt importants que aviat entraran també en vigor. Una és l'auditoria salarial i una altra és la valoració de llocs de treball en perspectiva de gènere, entre altres aspectes. No m'aturo perquè després en Joan Panyella entrarà al detall d'aquestes noves obligacions i de com abordar-les. Avui, precisament, com sabeu, a més d'altres dates significatives, entra en vigor l'obligació de les empreses de disposar del registre retributiu. Impulsar la normativa i vetllar pel seu compliment és una de les missions que té encomanades la Direcció General d'Igualtat. En aquest sentit, una de les seves tasques és col·laborar amb les empreses i els agents socials per avançar en el desenvolupament de la legislació i promoure un canvi cultural i de valors basat en la igualtat. I aquí connecto amb el que fa un moment ha comentat l'alcalde, quan diu que la igualtat ha de formar part de l'estratègia interna de les empreses. És ara mateix, jo penso que és ineludible que les empreses s'impliquin també en aquestes qüestions. Deia que una de les tasques de la Direcció General d'Igualtat és col·laborar amb les empreses i els agents socials per avançar precisament en el desenvolupament d'aquesta legislació que existeix a Europa i al nostre país i per promoure aquest canvi cultural i de valors basat en la igualtat d'oportunitats. Què fa la Direcció General? I aquí ja entro directament als recursos. No explicaré tot el que fa la Direcció General, òbviament, però sí dels els principals recursos i serveis que tenen a disposició les empreses i els que podeu recórrer directament a través de la pàgina web o a través del telèfon o del correu electrònic. Intentaré compartir la pàgina web perquè veieu del que estem parlant. A veure. Que volia entrar perquè això ens permet veure una mica tots els serveis i tots els recursos que teniu a la vostra disposició per elaborar plans d'igualtat i per avançar en igualtat en altres aspectes dins de les vostres organitzacions. Aquí teniu els elements destacats, però si aneu així aquí, veieu aquests calaixos on veieu els diferents serveis i accions que teniu a la vostra disposició. Per una banda, tenim abans d'entrar aquí i que no es veu reflectit, aquí dic que la Direcció General d'Igualtat ofereix serveis d'assessorament i informació sobre la normativa vigent i la seva aplicació. De fet, ara aquests dies estem fent un taller sobre registre salarial, que és com fer el registre. És un taller molt breu, de 2 hores, ja anem per la tercera edició en el darrer mes. Estan tenint molt èxit. Fa un any que nosaltres vam crear una eina per elaborar el registre que hem actualitzat ara a la llum de la nova normativa i sobre això és sobre el que estem fent aquest taller. Per tant, oferim assessorament i informació sobre normativa i la seva aplicació. També assessorament per elaborar i implementar plans i mesures d'igualtat. A veure. Se m'ha anat, oi?
La pàgina web? No, no, es veu, està veient. Ah, s'està veient. Vale. Disculpeu, eh? Deia que assessorament i informació sobre la normativa, sobre com elaborar plans d'igualtat, sobre com elaborar protocols de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe, sobre com organitzar formacions a mida dins de la vostra organització a partir de les vostres pròpies necessitats, etc. Tot tipus d'assessorament o tot tipus d'informació, de dubtes que tingueu en matèria d'igualtat en el treball, ens podeu fer la consulta directament al nostre servei. Oferim també un servei de formació, una programació anual d'uns 10 cursos virtuals més seminaris virtuals i seminaris, vull dir, tallers curtets, eh? Que els altres són cursos tutoritzats, més els tallers aquests virtuals. I ara el que no fem són els presencials, els hem transformat en seminaris presencials també. Teniu un ventall, jo penso que, bueno, penso no, hem comprovat per la valoració que feu les empreses de fòrum de continguts de molt interès per les empreses. Precisament les formacions les fem a partir del que recollim de les vostres demandes. Tenim formacions doncs, per elaborar el pla d'igualtat, algunes que fem un acompanyament al llarg d'uns mesos, amb tallers per fer la diagnosi, tallers per elaborar, per dissenyar el contingut del pla, tallers per avaluar el pla d'igualtat. Tenim programes de mentoria, també per acompanyar les empreses en aquests processos, cursos sobre negociació col·lectiva, cursos sobre com incorporar la perspectiva de gènere, cursos sobre com elaborar el protocol d'assetjament, etc. I els tallers, el que fem és píndoles formatives molt més curtes sobre temes molt concrets i aspectes molt concrets, com és el cas de com fer el registre salarial, què heu de fer i proporcionar-vos una eina. Bueno, després comento altres eines que estem elaborant. I a més d'això teniu altres recursos molt curts, molt petitons, que podeu utilitzar directament. O sigui, els podeu descarregar de la pàgina web. No sé si aquí és, si puc anar i tornar. Teniu aquí, són una sèrie de vídeos. Aquest és a la feina iguals. És un paquet de 6 vídeos que es poden veure independentment l'un de l'altre. En el que es tracta, el primer són 4 conceptes bàsics, un altre que es diu que són els plans d'igualtat, un altre que es diu què és l'assetjament sexual i per raó de sexe, etc. Són 6 vídeos de 3 minuts aproximadament cadascú i que es poden veure individualment. Aquest tipus de material, que tenim altres que són sobre assetjament, un altre sobre organització del temps de treball, que dura una mitja hora, i que són vídeos fets amb empresaris i empresàries que ens parlen de com han resolt determinades situacions o determinats conflictes d'estructures temporals dins de l'organització. És a dir, es diu, teníem aquest problema o ens vam trobar amb això i l'hem resolt d'aquesta manera. És, per tant, un vídeo també molt pràctic. Deia que aquests vídeos curtets els podeu descarregar directament i els podeu utilitzar per formar tota la plantilla o per formar les comissions d'igualtat o les comissions negociadores. Com a formació inicial de sensibilització, trobem que és molt útil. Aquí al calaix de plans d'igualtat, si entreu, teniu una plataforma. A veure si podem entrar. No sé si m'estic allargant molt. Que em queden 5 minutets o... No? No, no, com es fent. Vale. Si entreu aquí a Plans d'Igualtat, veureu que hi ha una plataforma per a l'elaboració de plans d'igualtat. En aquesta plataforma podeu entrar. Aquí teniu una eina de diagnosi. És una eina molt completa, molt fàcil d'utilitzar.
que us ajuda a fer la diagnosi dins de l'empresa. Vull dir que no cal externalitzar-la, que ho podeu fer, depèn de la grandària i de les circumstàncies de cada empresa, però no entraré a cadascuna de les eines perquè seria dedicar-li una sessió a cadascuna d'elles. Però aquí a l'eina de diagnosi és un paquet d'excels en els que aneu recollint la vostra informació. Primer heu de ficar totes les dades de la vostra empresa, les dades del personal, i després, pràcticament de manera automàtica, us dona els diferents àmbits del Pla d'Igualtat, la situació en els diferents àmbits, com esteu en temps de treball, com esteu en bretxa salarial, com esteu en promoció dins de l'organització, etc. Vull dir que un cop que heu introduït les dades del vostre personal, la resta es fa pràcticament sol, és molt senzill de fer. Després teniu una eina de disseny, que és a partir de la diagnosi que heu fet, ja sabeu, heu de dissenyar les accions per corregir aquells punts febles que heu detectat, i teniu una eina també de seguiment. Dir, per no entrar en més detall, perquè em sembla que en Joan Panella també entrarà a parlar dels plans d'igualtat, que una de les avantatges d'aquesta plataforma és que està pensada per tot tipus d'empreses i per totes les grandàries. Vull dir que hi ha eines específiques per a empreses micro, o sigui, per a empreses molt petites i per a empreses petites i petitíssimes. Vull dir, tenim les que poden utilitzar totes les empreses grans, però també hem fet eines específiques i guies específiques per a les petites empreses amb exemples d'indicadors, d'accions que poden portar a terme, etc etc. Aquí teniu un accés al registre del pla a través de RECOM, que com sabeu ara és obligatori registrar a RECOM, que és el registre de convenis col·lectius. I per últim tenim aquesta eina de registre retributiu que us acabo de comentar. Estem treballant ara mateix en dues noves eines o materials de suport. Un és l'auditoria salarial, que com sabeu ha de formar part de la diagnosi. Estem treballant un nou full de càlcul per incorporar-la ja a l'eina de diagnosi que tenim. I hem començat a treballar també la valoració de llocs de treball en perspectiva de gènere, per tal de poder donar unes pautes. Sabeu també que el Ministeri està treballant també aquests aspectes i s'ha compromès a donar pautes concretes per la seva elaboració. Un altre dels àmbits que tenim, com us comentava abans, és el de l'assetjament sexual i per raó de sexe. Aquest, juntament amb els plans d'igualtat i tot el que comporten els plans d'igualtat, són els dos àmbits que més demandes de consultes i d'assessoraments i de formació tenim. Aquí podeu entrar, trobareu un model de protocol, una guia per elaborar el protocol, etc etc. A més de comptar amb unes FAQ que es poden resoldre ja molts dels dubtes que pugueu tenir. I tenim un altre cas, calaix de temps de treball i corresponsabilitat, que us he de dir que està una mica obsolet, que estem començant ara a actualitzar, però sí, aquí ja teniu el vídeo de corresponsabilitat que us comentava fa un moment. I aquesta publicació, que també és molt recent, perquè és un llibre que vam editar en col·laboració amb la Universitat Autònoma de Barcelona el passat mes de setembre. Bueno, aquí teniu les publicacions, els altres recursos per estar al dia de tota la normativa, i aquí us podeu descarregar tots els materials, no només de llibres i documents diversos que tenim, sinó també material de sensibilització per si el voleu utilitzar en les vostres organitzacions.
Entro un moment perquè veieu un exemple i ja ho deixem. Tenim aquest fulletó, per exemple, que el podeu descarregar aquí. L'assetjament és una broma. Que el podeu descarregar i el podeu distribuir a través dels vostres webs o sistemes de comunicació interns de les empreses. També, si el voleu en paper, us el podríem fer arribar. I ara l'estem reeditant precisament. I hi ha altres materials, com el cartell aquest, o aquestes postals adreçades específicament a les empreses. És que no hem de tindre tampoc. Acabo. Bueno, deia, això són recursos, serveis, accions que desenvolupem específicament adreçats a les empreses. Però, per altra banda, a més d'aquest treball directe amb les organitzacions, la Direcció General d'Igualtat posa especial èmfasi en el diàleg social com una estratègia o una de les estratègies més idònies per avançar en polítiques d'igualtat en el treball. En aquest sentit, comparteix iniciatives amb els agents socials, sobretot en el marc del Consell de Relacions Laborals de Catalunya, que compta amb espais de diàleg i de concertació socials diversos. Un d'aquests espais és la Comissió d'Igualtat i Temps de Treball, que està presidida per la directora general d'Igualtat i que té representació de les principals patronals i sindicats de Catalunya, és a dir, PIMEC, Foment, per part de les empreses, i Comissions Obreres i UGT, per part dels sindicats. És, per tant, un òrgan tripartit en el que es troben les patronals, els sindicats i l'administració. Aquesta Comissió d'Igualtat, que es manté activa des de 2007, o sigui que té ja una llarga trajectòria de treball conjunt i d'acords, ha elaborat importants documents i propostes que s'han concretat en recomanacions a la negociació col·lectiva i a les empreses i també en recursos pràctics, alguns dels quals us he comentat ara quan parlava d'assetjament. Trobareu, per exemple, si entreu a la pàgina del Consell de Relacions Laborals, un model de protocol de prevenció de l'assetjament, una guia per elaborar-lo, una guia per a l'aplicació de la igualtat retributiva, etc. Us recomano visitar el web del Consell i feu-vos de les eines i documents elaborades en el si de la comissió que, com us estava dient, han estat negociats i han estat acordats amb els agents socials. I ja per acabar, bueno, només dir que cal posar la mirada de gènere en tot allò que fem, en tot, i a les empreses també. Hem de tenir en compte com les proves de selecció que fem a les empreses, per exemple, o les promocions internes, o l'organització dels horaris, o els horaris de les reunions, o el tipus de reunions. Hem de tenir en compte com tot això afecta la plantilla. Són neutres o impacten de manera diferent en les dones i els homes? És una pregunta clau que ens hem de formular per tal de garantir la igualtat a les nostres organitzacions i evitar que s'instal·lin i es consolidin, ja sigui per trajectòria, per cultura, pel que sigui, que s'instal·lin les desigualtats i avançar cap a una societat més igualitària i també unes empreses més igualitàries on les dones i els homes tinguin igualtat d'oportunitats per treballar i per desenvolupar-se professionalment. Ja per últim, poso la darrera diapositiva, si la puc compartir, només per convidar-vos a visitar la pàgina web que acabem de veure i no només convidar-vos a visitar-la, sinó a utilitzar les eines i si no les sabeu utilitzar, si teniu dubtes, si teniu qualsevol consulta,
sabeu que estem a la vostra disposició per ajudar-vos en el seu ús o bé per fer sessions privades de com utilitzar la plataforma, de com fer la diagnosi. Podem fer una formació específica, però també podem fer sessions tancades per qualsevol empresa que ens ho demani. De fet, ho fem molt sovint, de com utilitzar aquesta plataforma. O sigui que aquests excels del que he estat parlant, ben bé com s'utilitzen, com he de fer. Doncs fem reunions d'una hora i mitja aproximadament amb les empreses que ens ho demanen i encantades de fer-ho i a la vostra disposició. Moltes gràcies. Deixo aquí. Sí? Vale. Olga, bon dia, Olga. Tinc la paraula jo? Sí, Olga? Sí? Vale. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la invitació a participar avui en aquesta taula. En tindreu que perdonar la meva veu perquè, en fi, aquests últims dies, com bé deia Raquel, amb tot aquests temes de canvis normatius, doncs, tant amb l'àmbit del Club d'Empresaris com amb l'àmbit professional, doncs, no fem més que donar webinars, conferències, sobretot aquestes novetats que han entrat en vigor des del mes de gener, el Real Decret 901, i avui que entra en vigor el Real Decret 902. En aquest sentit, vaig intentar explicar quina situació tenim avui dia, però també sempre m'agrada explicar el per què hem arribat a aquesta situació. Quan faig conferències i parlo amb companys i amb empreses, moltes vegades et plantegen que si això és la moda del govern de turno, no? Estem en un govern d'izquierdas, con lo cual esto es la moda que en aquest moment s'han portat. Bé, muy lejos de la realitat. Vull dir, el conveni 100 de l'OIT de l'any 53, es va aprovar l'any 50 i es va entrar en vigor el 1953, ja parlava del treball d'igual valor, ja parlava del tema de la discriminació. És a dir, no és un tema d'avui dia, sinó que és un tema que us faré una mica d'explicació per què hem arribat a aquest moment. Fixeu-vos bé, en una conferència que vaig fer a Bilbao, els disposava precisament arrel d'aquest conveni 100, amb Espanya en aquells moments, segons la normativa espanyola que tenia en l'època franquista, la dona casada per poder treballar tenia que demanar permís al marit, tenia que tindre un document firmat pel marit per poder treballar. L'home podia oposar-se mitjançant un tràmit que feia amb el jutge de la seva localitat perquè el salari lo percibiera el marido i no la mujer. ¿Vale? És a dir, això sí, el jutge deia que els diners tenien que estar destinats al sustento del domicilio conyugal. Però tenim que veure, i aquestes normatives van estar en vigor fins l'any 80. No es van derogar, sí que es van deixar d'aplicar a partir del 76 amb la llei de relacions laborals, però fins que no va entrar en vigor els dos treballadors teníem aquestes normatives del foro de los trabajadores i tal en vigor en Espanya, no? A la llei del contracte de treball, a la llei del contracte de treball, de l'any 44. Bé, amb això explicaràs moltes coses perquè arribem a aquesta situació. A nivell d'Europa, l'any 75, comencen a divulgar ja una directiva del 10 de febrer del 75 que ja estava parlant de la prohibició de diferència de retribució salarial entre homes i dones. És a dir, des d'aquell moment hi ha hagut moltíssimes sentències per part dels Tribunals de Justícia Europea, des de l'any 86-89, amb el qual ja condemnaven empreses per no retribuir igual, per treballs d'igual valor i també perquè no hi hagi aquesta discriminació de salarial entre dones i homes. A Espanya, no pensem que és d'avui, a Espanya l'any 91 el Tribunal Constitucional ja va començar a generar les seves primeres sentències pioneres sobre tota aquesta qüestió del treball d'igual valor i també del tema de la discriminació. És a dir, ja hi ha una normativa anterior. La normativa, diguéssim, quan el legislador a Espanya es va posar en mans a l'obra, per dir-ho així, va ser l'any 2007. El 2007, arrel d'una de les directives comunitàries del 2006, va aprovar la llei orgànica 3/2007, del 22 de març, amb el qual ja establia l'obligació de tindre plans d'igualtat, però a partir de 250 treballadors,
i no feia falta i no especificava quines eren les matèries que tenia que contindre aquest pla d'igualtat. Tampoc es deia ben bé qui tenia que negociar aquest pla d'igualtat. Es deia que tenia que negociar, però no amb qui. Havia una comissió. I al mateix temps, solament el pla d'igualtat es començava a negociar en quant a l'aplicació del pla d'igualtat. La primera fase, que era del diagnòstic, la presentava l'empresa. És a dir, els agents socials començaven a treballar a partir de la informació que l'empresari portava havent elaborat aquest diagnòstic previ. Què ha passat des del 2007? Doncs del 2007 vam entrar en la crisi del 2008 i la veritat és que de les 4.300 empreses que aquest país tenim, de més de, bueno, crec que són 4.500, que teníem en aquells moments, de més de 250 treballadors, doncs la veritat és que es deia per estadística que solament havien aplicat alguna més del 50%. Es deia per estadística perquè no era obligació, ninguna obligació havia de registrar ni escriure aquest pla d'igualtat en cap lloc. A més, es parlava que al cap de 4 anys hauria una comissió amb els sindicats i govern per valorar aquesta evolució d'aquestes mesures i jo crec que no va haver-hi cap reunió perquè no vam conèixer cap més mesura. De realment vam tindre una travessia en el desierto des del 2007 pràcticament fins al 2019. És cert que vam tindre una crisi econòmica important pel mig, que això va dificultar, podíem dir que va dificultar, però la veritat que el legislador no estuvo muy atento a desenvolupar i aplicar totes aquestes mesures que havia a dintre d'aquesta llei orgànica 3/2007. A passar que amb el 2014 la pròpia directiva comunitària, va haver-hi una directiva comunitària que ja començava a parlar precisament d'aquests principis d'igualtat, reforçava aquests principis d'igualtat, feia una sèrie de recomanacions precisament per potenciar la igualtat retributiva entre homes i dones. I ja començava a parlar d'aquest dret dels treballadors de poder accedir al registre retributiu. És una directiva que tenim del 2014, el govern espanyol en aquest moment, caso omiso, i el 2017 torna a haver-hi una altra recomanació, on ja el 2017 el que diu la Unió Europea és que reconeix el fracàs que va tindre la directiva del 2014 i precisament amb aquesta recomanació ja del 2017 estava dient que potser els països tindrien que incorporar amb el seu ordenament jurídic intern, tindrien que incorporar aquests principis que ja recomanaven a la directiva del 2014. I eren principis d'igualtat retributiva, eren principis, amb aquesta recomanació del 2017 es deia que tindria que haver-hi auditories salarials a partir de 250 treballadors, es parlava que les plans d'igualtat pues sí que fossin en 50 treballadors, es parlava el dret d'accedir als registres retributius, etc. En aquests moments, 2017, seguimos teniendo un gobierno, perdoneu, jo parlo les dades que hi ha, i el 2018 el partit de l'oposició va presentar una iniciativa parlamentària que al final es va aprovar que se tramités com projecte de llei durant el 2018, projecte de llei que finalment sempre va quedar aturada a la taula del Parlament, sempre havia al·legació, nosaltres vam fer un seguiment d'aquesta iniciativa parlamentària i de fet va haver-hi un xoque. Bueno, jo crec que el teletreball s'ha potenciat amb la crisi sanitària del Covid-19 i jo penso que un cop superem aquesta crisi, amb molta probabilitat el teletreball es quedarà, no amb aquest volum que tenim ara o que hem tingut durant els mesos de confinament, però es quedarà. I penso també que té molts avantatges perquè facilita la conciliació entre el treball i les tasques de cura o de cuidador de la llar. I estalviem trasllats, per tant, estalviem temps i costos també. I fins i tot he escoltat, però no recordo la font, que millora la productivitat, o sigui que a nivell d'empresa també és un avantatge. Però caldrà endreçar-ho i revisar-lo sempre amb una perspectiva de gènere, no? Aquesta perspectiva que hem d'aplicar. Sí, ho tenim aquí. Això, en part, que t'hem recuperat. Sí? Aneu. Hola, Joan. Sí, que t'havíem perdut una estona i havíem aprofitat per donar resposta a una de les preguntes, però si de cas continuem i la retomem al final. Vale, i no saps on... Ah, vale.
I llavors se m'havia perdut a l'11.08, ah, bueno, fa un minut, no? Solament, o dos minuts? Sí, més o menys, sí. Vale, vale. Bueno, el que estava fent menció de que el Real Decret 2000, el del 2019, el 3 del 2019, el que estava dient precisament és que el registre retributiu entrava en vigor a partir d'aquell dia del 7 de març del 2019. No entra en vigor avui. Avui el que entra en vigor és el reglament que desenvolupa, però el Real Decret del 2019 el que va fer va ser modificar l'article 28 dels seus treballadors, i amb la qual cosa l'article 28 entrava en vigor aquell mateix dia. No havia ningú. A més, amb aquell Real Decret del 2019, el que estava dient era es va incorporar un apartat de la llei orgànica del 3-2007, que era l'article 46, apartat 6, que deia quines matèries tenien que desenvolupar reglamentàriament. I dintre les matèries que desenvolupaven reglamentàriament estava precisament l'auditoria retributiva, el contingut del diagnòstic, el registre dels plans d'igualtat, etc. Però per res deia que el registre retributiu es tindria que, precisament, reglamentar i desenvolupar. Amb la qual cosa, el dia 7 de març teníem que tindre el registre retributiu. Sí que és cert que amb aquest reglament s'ha donat el contingut del registre retributiu i s'ha modificat algo que per mi el legislador es va oblidar en aquell moment, amb el 2000, quan va treure aquest Real Decret, que era l'accés al registre retributiu. És a dir, amb la iniciativa parlamentària que el PSOE havia presentat el 2018, feia menció precisament que si hi havia representació legal dels treballadors es podria accedir a través de la representació legal, però feia també menció que quan no existés representació legal es podia accedir directament amb una informació més sesgada, però també podia accedir-hi. Això amb el Real Decret del 2019 no venia contemplat i, en canvi, amb el Real Decret 902 sí que han corregit aquesta falta que havia amb aquell anterior. Però anem a fer un repàs ràpid. Vinga, què no es diu el 901 que va entrar el 14 de gener? I us diré quan les quatre coses importants dels dos Real Decrets, que són les eines que tenim que tenir els empresaris, molt clar. La primera, el legislador, el Real Decret 901 que ha entrat en vigor el 14 de gener, vale, que està en vigor, ha recordat el que ja deia la llei orgànica des de l'any 2007 i que va recordar el 2019 i que les empreses moltes han obviat. I aquí realment ha volgut fer el legislador un matís que jo feia anys durant xerrades i conferències havia estat companys professionals que em rebatia, perquè es deia que les polítiques d'igualtat i els protocols d'assetjament tenien que ser a partir de 250 treballadors, perquè com que l'article 45 de la llei orgànica primer parlava de la igualtat i dels protocols d'assetjament a l'article 48, i com que feia referència a tot aquell capítol a empreses de 250 treballadors, doncs es pensaven que això era d'aplicació d'empreses de 50 treballadors. Doncs bé, a l'article 2 d'aquest Real Decret, a l'àmbit d'aplicació, el que va entrar al Real Decret 901, que va entrar el 14 de gener, deixa molt clar, i us ho vaig llegir perquè tingueu claríssim, claríssim el tema i les conseqüències. Et diu, àmbit d'aplicació, amb independència del número de persones treballadores en plantilla, amb el qual vol dir a partir d'un treballador, independentment del número de plantilles, totes les empreses estan obligades a respectar la igualtat de tracte i oportunitats en l'àmbit laboral. I amb aquesta finalitat, deberan d'adoptar prèvia negociació, mesures dirigides a evitar qualsevol tipus de discriminació laboral entre dones i homes. I així com promoure condicions de treball que evitin l'assetjament sexual i per raó de sexe i evitar procediments específics per a la seva prevenció i dar cauce a les denúncies, famós canal de denúncia, per poder formular les reclamacions que hagi sigut objecte de la mateixa. El local vol dir que en aquests moments 1.268.000 empreses que aquest país, que com mínim tenen un treballador, tenen l'obligació de tindre un protocol d'assetjament negociat amb la RLT. Si no hi ha RLT, i aquí sí que ja us dic que hauria de ser la comissió ad hoc amb els treballadors, si no hi ha RLT, aquí no entraria la famosa comissió sindical que sí que té que estar per la negociació de plans d'igualtat. És a dir, aquí tindríem que negociar RLT i, si no fos, comissió ad hoc, pla d'assetjament contra l'assetjament a totes les empreses, dona igual el tamany que tingui l'empresa, i segona, mesures d'igualtat negociades
a partir d'un treballador. La que tingui un pla d'igualtat, doncs ja tindrà un pla d'igualtat. Però si no, tenim que tindre mesures d'igualtat, tenim que promoure. No pot ser que tinguem treballadors de primera divisió perquè treballen en empreses grans i treballadors de tercera divisió perquè estan en una empresa de 5 treballadors. Els drets dels treballadors es tenen que garantir exactament igual. I dintre d'aquesta, diguem, obligació que afecta a tothom, parlaríem de l'obligació també del registre retributiu. És a dir, mesures d'igualtat, plans protocols contra l'assetjament i registre retributiu afecten a totes les empreses independentment del tamany d'aquesta empresa, a partir d'un treballador. I això és algo que tenim que tindre molt clar. Segona, què és el que es diu el Real Decret aquest 901? S'està dient que tenim que estarà obligatori el pla d'igualtat a partir de 50 treballadors. Perfecte, com us he dit abans, hi ha una entrada en vigor, que tenim que tindre l'aprovat. És que hi ha també empreses que es pensen que l'entrada en vigor de més de 50 treballadors serà a partir del 7 de març del 2022. No, no, el 7 de març del 2022 tens que tindre aprovat i presentat al registre el teu pla d'igualtat. No és que en aquell moment, com que és obligatori, el tindràs que negociar. El tens que estar negociant avui. Les empreses que tingueu més de 50, o més treballadors, tindreu que avui ja començar a negociar, constituir la comissió negociadora i començar a negociar aquest pla d'igualtat. Per què? Perquè en aquest mateix Real Decret s'estableix que la duració de la negociació del pla d'igualtat té que tindre una duració màxima des de l'obligació de la constitució de la comissió, inclosa a la presentació del registre, de 12 mesos. Per què el legislador ha volgut fixar aquests 12 mesos? Perquè ens havíem trobat amb procediments de plans d'igualtat que estaven durant 2, 3 i 4 anys. Les empreses entregaven, o les agents socials dilataven amb el temps aquesta negociació dels plans d'igualtats. I amb alguns suposats havien arribat fins al Tribunal Suprem i havien condemnat, hi havia una condena de fa 3 anys amb una empresa perquè portava 5 anys dilatant aquest pla d'igualtat, negociació de pla d'igualtat. Amb la qual cosa, en aquest sentit, el legislador el que ha dit és, escolti'm, el pla d'igualtat, des que estic constituït a la comissió, 12 mesos per negociar-lo, aprovar el pla i presentar el registre. I si no es pot, no esteu d'acord, digueu que no esteu d'acord, però s'ha acabat. I digueu per què no està d'acord. Llavors hi ha una fulla estadística que hem de presentar al RECON junt amb el pla d'igualtat, on direm qui no està d'acord i per què motiu no està d'acord. Però ja tenim, amb les actes es posarà quines són les causes de cada una de les parts, manifesta en quins punts no s'ha estat d'acord aplicar. Però tenim 12 mesos, amb la qual si algú té una empresa de més de 50 treballadors i avui no ha constituït el pla la comissió negociadora, pues es trobaríem que el 7 de març del 2022, si la comissió vol dilatar, vol aprofitar aquests 12 mesos, no tindríem el pla d'igualtat aprovat o presentat al registre al pla d'igualtat. És a dir, una mesura d'aquest Real Decret, 12 mesos. Segona mesura d'aquest Real Decret està dient que està definint molt bé com comptabilitzar la plantilla per saber si tens o no tens obligació. Aquest reglament especifica molt bé el càlcul. Com un treballador test parcial se suposa que és val per una persona, com els contractes que han sigut rescindits els últims 6 mesos, com es comptabilitzen també, perquè no comptem avui, sinó que hem de comptar també els últims 6 mesos, la plantilla que hem pogut tindre en quant a contractes de duració determinada o d'obra, etcètera, etcètera. Ve molt determinat com es calcula. Segona novetat d'aquest Real Decret, una altra novetat. És a dir, com es té que negociar aquest pla d'igualtat. Primer, es negocia des del primer dia. El diagnòstic se negocia des del primer dia. És a dir, amb la llei orgànica anterior, el diagnòstic no se negociava, la portava l'empresa i avui tenim que negociar des de la primera mesura que es vulgui prendre, però es tindria que veure el diagnòstic previ de l'empresa, quina és la situació de l'empresa que tenim. Segona mesura, important també, el Real Decret ha definit quins són les matèries que té que incorporar el pla d'igualtat i com mínim defineix 9 matèries clares. Aquestes 9 matèries formen part del diagnòstic i tenen que formar part del pla d'igualtat. Se podran incorporar més matèries, si volem, perfectament, però com mínim aquestes 9. Anteriorment,
Amb la llei orgànica no es deia el número de matèries que tenia que incloure el pla d'igualtat. Era lliure, les empreses incorporaven o no incorporaven aquelles que li convenia. Doncs, bueno, doncs ara sabem que nou matèries, formació, selecció, promoció, conciliació, assetjament, auditoria retributiva, etc. Són nou matèries que hi ha i sí que recomana, per exemple, la violència de gènere, s'està recomanant que s'incorpori també, se recomana també tot el tema de comunicació que també s'inclueixi, etc. Però ja seran voluntàriament. Altra mesura també important d'aquest reglament és amb qui negociarem. I aquí hi ha hagut, aquest ha sigut potser on es va trencar el consens que havia l'any passat quan es va començar, com va presentar el Ministeri i els agents econòmics i socials el mes de juny, els borradors del que avui són aquests dos reals decrets. En aquest moment es va fer la primera reunió a final de juny, es va presentar uns borradors que van ser modificats i a final de juliol, quan es va aprovar aquest acord, la COE es va desmarcar i no va signar l'acord. I, de fet, potser ara podem entreveure per què no va voler firmar l'acord a la COE. Entre les coses, ha impugnat precisament el punt que us vaig explicar. Realment, el que s'estableix amb aquest Real Decret és que la comissió negociadora estarà formada paritàriament per la part empresarial i per la part social. Per la part social serà per la RLT, vale? Màxim 6 persones per cada part, màxim, però si no hi ha representació legal de treballadors, es tindrà, no vale la comissió ad hoc, és una paraula prohibida avui dia per l'administració utilitzar la comissió ad hoc per parlar de plans d'igualtat, i tenim que anar a el que s'anomina comissió sindical. Vol dir que si a la nostra empresa no tenim representació sindical, tindrem que posar-se en contacte amb els sindicats més representatius del nostre sector i amb aquells que estaven legítimats per firmar el conveni col·lectiu a la qual pertany la nostra empresa, el nostre sector. I aquests sindicats tindran 10 dies per presentar-se i formar part d'aquesta comissió. Fixeu-vos bé, estableix que una empresa quan té diversos centres de treball i amb algun centre té RLT i a l'altre no té RLT, amb el que té RLT, o sigui, representació dels treballadors, s'incorporaran, i on no hi hagi representació legal, tenim que convocar aquests sindicats, a convocar comissió sindical. I amb aquests suposats, la comissió pot arribar a tindre 13 persones per cada part, és a dir, una comissió de 26 persones. Bueno, jo encara no m'hi trobo cap cas. La veritat és que pot ser tremendo tindre 26 persones al voltant d'una taula per negociar i aplicar mesures d'un pla d'igualtat. Però és el que diu la norma i és una de les grans novetats que tenim. Comissió ad hoc, olvidem-se. Què està passant en aquests moments? Que moltes empreses estan fomentant les seleccions sindicals, precisament per tindre un interlocutor amb l'àmbit de l'empresa i no tindre que recórrer a la comissió sindical. Lo dejo ahí. És un tema que sí que estem observant, aquesta major convocatòria de representació d'eleccions sindicals al centre de l'empresa. També el decret contempla que els plans d'igualtat poden ser voluntaris o obligatoris. El voluntari és el que té menys de 50 treballadors i el que és voluntari estableix que pot ser negociat o consensuat. Si és negociat, tens que aplicar el mateix que he dit anteriorment. Tenim que anar-se'n a l'article 5, que és el que regula com negociar aquest pla d'igualtat, si hi ha RLT amb la RLT i si no amb la comissió sindical. I si no hi ha representació i si no volem que estigui negociat, solament requereix una consulta. En definitiva, seria un pla d'igualtat unilateral imposat per l'empresa. Això dels plans d'igualtat voluntaris està agafant molta importància cada vegada més. Primer, per un cantó, no solament perquè les administracions, diferents administracions, les subvencions que estan donant van dirigides a confeccionar plans d'igualtat amb empreses de menys de 50 treballadors. Ho ha fet molts anys el govern central, ho ha fet el País Basc, ho està fent Navarra. Catalunya em penso que no va posar el tope amb una convocatòria que va haver-hi aquest mes de desembre, etcètera, etcètera. Què vol dir? Pues que realment les empreses, per un cantó, per accedir a aquestes subvencions, però també comença a haver-hi una dinàmica que és amb els concursos del sector públic. Les administracions públiques estan... sabeu, teniu que saber que la llei de concursos del sector públic no podrà accedir a participar en un concurs si l'empresa té l'obligació de tindre un pla d'igualtat. Seria un motiu de desqualificació. Avui dia, les empreses que concursaven amb una declaració responsable era suficient. A partir d'ara, com que els plans d'igualtat tenen que estar inscrits, quan estan inscrits
tenen una codificació, se sap si són voluntaris o obligatoris quan acuerdo o sin acuerdo, i a més és d'accés a qualsevol persona. Seran públics, s'ha regulat també quin és l'accés de la informació d'aquests registres públics. Què vol dir això? És que les taules de contractació podran verificar que aquella empresa realment tingui o no tingui un pla d'igualtat per adjudicar o no adjudicar alguna licitació. Però, en aquest moment hi ha un moviment per incorporar a l'article 145 de la llei de contractació del sector públic estableix les clàusules socials, les mediambientals i les socials, també per favorir també totes aquestes dinàmiques noves de nova forma de relacionar-se en quant que no hagi discriminació, que hi hagi igual de retribució, que hi hagi protocols d'assetjament, que el cupos de discapacitats estiguin incorporats, que persones discapacitades, que hi hagi plans d'igualtat, etc. Hi ha una sèrie de mesures de l'article 145. I en aquest moment hi ha administracions que estan incorporant que afavorir que si l'empresa té un pla d'igualtat se li dona una puntuació. Amb alguns suposats solament és que quan hi ha empates de punts favoreix el que té un pla d'igualtat o que sigui voluntari, però si no estan favorint. Realment hi ha un debat en aquests moments perquè hi ha tribunals que diuen que si té que estar relacionat les classes socials amb l'objecte del contracte o no. De fet, jo penso que és un tema que amb la llei de contractes públics se superarà i al final s'incorporarà. Jo m'estic trobant ja d'empreses que estan demanant plans d'igualtat amb 5 treballadors. Per què? Per formar part d'una cadena d'empreses que la principal està anant en un concurs i ell vol acreditar que tota la seva cadena de subministres tenen plan d'igualtat. Us acordeu això de les famoses ISOs dels anys 90, no? Doncs això es començarà a veure aquesta dinàmica. Realment, d'un canvi de cultura, com abans deia el Carlos Ruiz, precisament en què les empreses no solament tenen que ser-ho, tenen que demostrar-ho i una forma també és tindre els plans d'igualtat, però realment ben fets, ben elaborats i ben negociats i amb un bon seguiment. Més mesures que podem tindre del Real Decret. Una vegada el pla d'igualtat ha sigut negociat, tota la fase del diagnòstic, doncs, tenim que elaborar definitivament les accions que tenim que incorporar. I també diu aquest Real Decret que el pla d'igualtat podrà tindre una duració màxima de 4 anys. És a dir, podrà ser de menys, però no més de 4, perquè havíem vist també com algunes vegades doncs, hi havia empreses que deien plans d'igualtat de 10 anys, perquè se'n venia així i no els deixaven tranquils. Però no. Pla d'igualtat durant 4 anys màxim com mínim amb dues reunions de seguiment, una a l'intermig del pla i una altra al final, o tantes com es digui la comissió, però com mínim hauria que hagi aquestes dues. A més de que el pla d'igualtat estigui obligatori per a l'empresa de més de 50 treballadors, també serà obligatori si el conveni col·lectiu estableix una altra franja o unes altres condicions. Vale? En quant a la duració del pla, i potser pot dir que el conveni col·lectiu del sector X ha pactat pues, 25 treballadors o 40 treballadors, el que sigui. Mai podrà ser per sobre, sempre podrà rebaixar. També pot ser que sigui obligatori impulsar aplicar un pla d'igualtat quan per la part de la pròpia inspecció de treball entra una denúncia d'assetjament o una denúncia de discriminació salarial o laboral, pues, per convalidi, opti en vez d'una sanció que l'empresa apliqui un pla d'igualtat. I amb la qual també aquí tindríem les tres maneres, per llei, per conveni col·lectiu o per inspecció de treball. Per últim, amb el tema de plans d'igualtat, et diuen amb el Real Decret 901, és algo que és curiós, recorda el legislador que el que seria la... Bueno, te diu primer que tens que tindre l'obligació d'escriure aquest pla d'igualtat, com es deia abans, si no està escrit no valdrà, i a l'inscripció estem veient ja com moltes comunitats estan posant-se molt durs en com s'ha negociat i com s'ha establert aquest pla d'igualtat. Amb alguns suposats estan rebutjant els plans d'igualtat si no arriben a uns mínims. El Real Decret 902 el que ha establert és anava per la transparència retributiva i amb el qual deia les eines de transparència retributiva. Com a eines parlava de registre retributiu, que és diferent quan l'empresa té menys o més de 50 treballadors, la informació que té que haver-hi. Quan és de més de 50 treballadors, tindrem que verificar també la comparativa amb el global d'homes i dones. Si supera del 25% la bretxa salarial, diguéssim, la diferència retributiva, es tindrà que justificar per què es produeix aquesta diferència retributiva. Et diu la forma que tens que tindre segregats els col·lectius. Et diu el mateix decret que el Ministeri de Treball el Ministeri de Treball i d'Igualtat farà un document com d'orientació de com té que ser aquest registre retributiu,
Ahir en deien des de l'Institut de les Mujeres de Madrid, em comentaven que entre avui i el divendres publicaran a la pàgina web d'ells aquesta eina, que m'imagino que se l'hauran més copiat, pel que veig, a la que té Catalunya, perquè fins ara sempre s'hem adreçat, no a Catalunya, sinó al resta d'Espanya, quan jo feia conferències per Andalucía i tal, sempre deien, no, en Catalunya hi ha una herramienta, ja estem siguiendo la de Catalunya. És a dir, que Raquel, aquesta eina vostra, de fet, és famosa al resta d'Espanya, perquè és la que s'ha estat seguint en aquests moments com un punt fiable per la tradició que té Catalunya amb els temes d'igualtat, que jo penso que les pioneres han sigut sempre País Basc i Catalunya amb tots aquests temes d'igualtat. No? L'Institut de la Dona, Emma Kunden, allà al País Basc, doncs, també ha sigut la primera llei d'igualtat va provindre precisament abans que la del 2007 va ser la del País Basc. Segona mesura, amb el marxista retributiu. Hi ha molta gent, i en aquests dies he escoltat i m'han preguntat que què columnes i si com els percentatges. Mira, a mi m'assembla molt bé el model. Jo em preocupa poc la informació, com es té que tractar, perquè al final les cases informàtiques, les mateixes eines s'ho donaran. El que més em preocupa, i això sí que vull traslladar-ho a vosaltres, és que el Real Decret i el mateix que les directives comunitàries parlen de garantia del dret del treballador a accedir. A la qual jo entenc, i és la meva opinió, que el que tenim que fer és comunicar a tots els treballadors que tenen a la seva disposició el registre retributiu. I això podem dir que està adaptat al Real Decret 902 que ha entrat en vigor avui, però tenim que comunicar a tots els treballadors. I tenim l'obligació, si l'empresa té representació legal dels treballadors, 10 dies abans de confeccionar aquest registre retributiu, li tenim que comunicar, consultar amb l'ERLT. Però us dic que aquest tema, preàmbulo, si tenim representació legal, le comunicamos prèviament 10 dies abans, però al mateix temps a tots els treballadors li tenim que fer comunicar que tenim aquest registre retributiu. Els actuals i els futurs que s'incorporin, ja sigui a través de modificar, d'incorporar una clàusula més als contractes de treball o al manual de l'empleat o a qualsevol forma que tinguem de comunicar als treballadors el que sigui el tauló d'anuncis de la pròpia empresa. Però en aquest sentit, tenim que tindre la garantia que el treballador pugui exercir aquest dret. El qual això és important. Segon, et diu també la llei, que aquest registre retributiu tindrà una validesa d'un any natural, és a dir, hem d'agafar un any natural, 13 d'abril a 14 d'abril de l'any passat, a 13 d'aquest any, o 1 de gener a 31 de desembre, dona igual. I es tindrà que modificar quan hi hagi un canvi substantiu d'aquest significatiu d'aquest registre retributiu, és a dir, i canviar de conveni col·lectiu, i passat un conveni col·lectiu d'empresa, i subrogat una altra empresa i canvi les condicions, qualsevol situació, o he canviat el sistema de retribució, qualsevol canvi substantiu. No queda clar, jo entenc que no, que si avui incorporem una persona en una empresa que està en un grup professional que no hi era abans i no queda reflectit amb el registre, no sé, tindrem que veure les consultes si realment tindrem l'obligació de modificar el registre retributiu si aquesta persona es demana quin és el seu percentatge de diferència que pugui tindre amb el seu grup professional, quan potser amb el registre retributiu no hi ha cap diferència perquè quan vam fer el registre no existia els dos gèneres, home i dona, potser només hi havia homes o només hi havia dones, i a la qual no tenies la comparativa amb el registre. No ho sé, tindrem que veure amb aquestes, a veure què diu Madrid en aquest sentit, quines instruccions volen dir ells. I també, bueno, què és el que diem aquí a Catalunya. De fet, a l'inspecció de treball a nivell estatal, amb el pla del trienni, entra com un objectiu prioritari sol·licitar el registre retributiu a les empreses. Que no es pensi algú que quan me lo piden ja lo calcularé, sinó que tindrem que haver aportat a l'inspecció que li han comunicat als treballadors el dret i la garantia de poder accedir al registre i si havia RLT, doncs haver consultat amb RLT abans d'aplicar el registre. Aquesta data que tu has comunicat i que t'han signat és la que tu t'acreditarà que tenies el registre retributiu, no el que entreguis a l'atenció d'un inspector de treball que l'has pogut treure 5 minuts abans. Aviso para navegantes, com a vegades dic en aquest sentit. Segon punt que planteja aquest Real Decret 902, també l'article 4, es diu com es té que fer la valoració de postos de treball. Llavors, el Ministeri de Treball té una eina, que és una eina que, si ho tinc entès jo, és una eina que la va elaborar la Universitat Autònoma de Barcelona el 2006-2007. És una eina que segueix el sistema
de puntos por factores, factors per punts, és a dir, a través dels quatre grans grups, conocimientos, esfuerzo, responsabilitat i condicions. Són els quatre grans grups i a partir d'aquests grans grups, factores tipus, desglossem subfactores o factores normals aplicats a un lloc de treball. El mateix Real Decret deia que el Ministeri elaborarà una ordre ministerial amb un plaç màxim de 6 mesos des de l'entrada en vigor d'aquest Real Decret, és a dir, des del dia d'avui fins al dia 14 d'octubre tenen de temps per emetre una comissió que s'ha creat, que està creada en aquests moments, el nou sistema d'avaluació de llocs de treball, una eina com valorar els llocs de treball. Jo, al final, és una eina que segueix els criteris de l'OIT, que segueix els mateixos criteris que està aplicant en aquests moments la Generalitat de Catalunya, igual que la mateixa eina que té Macunde en el País Basc, que són els pioners, com us deia, que has sentit, i amb la qual podran canviar el format, podran canviar tal, però al final els percentatges, els baremos que hi ha de mínims màxims que pots distribuir amb aquests quatre grups, no canviaran. És a dir, amb la qual no crec que tinguem grans canvis en aquest sentit. El que sí que abans el Real Decret està dient és el contingut, l'obligació que tenen que tindre una auditoria retributiva. Auditoria retributiva que tenen que estar en tots els plans d'igualtat, sigui voluntari o sigui obligatori. I l'auditoria retributiva contindrà com mínim el diagnòstic d'aquesta auditoria retributiva, contindrà el que se'n diu, el que seria l'avaluació de llocs de treball. I també tindrà que veure que hagi, quin és el sistema retributiu que té l'empresa, tindrà que veure que no hi hagi cap tipus d'obstacle, ni tan siquiera la promoció, a la promoció, i que realment no hi hagi cap tipus de discriminació salarial. Ni ara, ni preveure, ni en un futur que es pugui donar, amb la qual tenim que corregir l'actual, preveure i també evitar obstacles que en un futur es pugui generar aquesta possible discriminació. No només és l'actual. En aquest sentit, el registre retributiu planteja un pla, té que contindre un pla d'actuació amb el qual es dirà quines són les matèries, l'objecte de les correccions, l'objecte de les mesures a aplicar, quin serà el cronograma, quin serà la persona responsable, que en definitiva el que fa és incorporar-se amb les de mateixa àrea, la resta d'àrees de diagnòstic del Pla d'Igualtat i seran les mesures del Pla d'Igualtat. Aquí sí que jo en converses amb la directora general de Treball del Ministeri de Treball li deia que no entenia qui tenia que fer aquesta auditoria retributiva perquè realment em xocava que el contingut de l'auditoria retributiva ja porti elements que formen part del Pla d'Igualtat, que serien les polítiques de seguiment. No em sabia explicar-me, no sé al final com ens solventarà amb el tema de l'auditoria retributiva. Nosaltres, jo presideixo també una associació professional en l'àmbit estatal d'auditors laborals i jo vaig fer arribar, em van demanar al Ministeri de Treball l'any passat que els hi fes arribar una proposta d'auditoria retributiva. Bueno, en aquell moment era l'auditoria salarial, jo vaig plantejar que el tema havia de ser retributiu per al concepte més ampli amb el que són retribucions en espècies. De fet, van incorporar amb el primer borrador que l'auditoria tenia que ser externa, perquè tenia que ser objectiva i independent, que són els punts que nosaltres defensàvem, a la primera reunió s'ho van carregar. A la segona reunió, la primera reunió amb la patronal, es van caure amb la gent social es van carregar l'auditoria externa. Per últim, com dic ara la patronal, sí que la COE ha presentat un recurs contra la no haver-hi comissions ad hoc als plans d'igualtat, és a dir, es queixava que tenia que ser la comissió sindical. El Tribunal Suprem el mes de gener va dictar una sentència el 26 de gener que el legislador no contempla les comissions ad hoc per a les negociacions dels plans d'igualtat i amb la qual cosa no donava com vàlid un pla d'igualtat que es havia impugnat per entendre que era unilateral, per molt que havia convocat una comissió ad hoc. Això ho dic, tenim que veure al final que és, si aquesta impugnació, aquest recurs que ha fet a la COE, prospera o no, però si no, d'entrada, serà sempre comissió sindical. I per últim, amb aquest Real Decret, el que parla és la tutela judicial. És a dir, recorda que l'administració d'ofici pot presentar una demanda contra la pròpia empresa d'ofici, sense que intervingui com a actor el propi treballador. És a dir, amb una actuació que la Inspecció de Treball pugui detectar que hi ha una situació de discriminació, la mateixa inspecció podria, a través de la Llei de Procediment Laboral, podria presentar demanda entre el juzgat de lo social contra l'empresa, aunque no participés el treballador. Lo recuerda el legislador, por algo será que lo recuerda. Potser que seran instruccions que vagi a donar. ¿Vale? I solament, ara ja m'ha saltat. Tenia un punt més que comentar-vos. Sí. Bueno, és que, com veus, hi ha molta matèria. Jo he intentat fer un resum, ja ni cap d'això, perquè realment és molt ampli i, a més, és molt interessant.
I és un nou canvi de cultura, eh? Això sí que està clar, que entrem en un nou canvi de cultura, de relacions entre... I també un nou canvi de cultura en quant al tema de la corresponsabilitat. És a dir, hem estat donant dades del 22% o de... Bueno, jo com veig les dades del sindicat d'agents de tributaris, parlem del 30-31% de la bretxa salarial que pot haver-hi a Espanya, quan anem sí. a la dada estem parlant del 12%, 11,9% és la que té Espanya. Clar, això ve produït, perdó, sobre una cosa, això ve produït perquè precisament les dones són les que accedeixen, les que sol·liciten la reducció de jornada, i les dones és la que van en contractes especials perquè no hi ha una corresponsabilitat familiar a casa. I amb la qual cosa, això em semblava molt bé, la mesura que deia Raquel d'aquests països nòrdics, precisament per fomentar que també l'home agafi la reducció de jornada, i amb la qual cosa no hi hagi aquesta discriminació que moltes vegades hi ha amb el tema del foment. Nosaltres, per exemple, a l'auditoria retributiva recomanem no solament veure la retribució actual, sinó com s'arriba a aquesta retribució actual, veure quins són el sistema de contractació que hi ha empresa, com s'ha contractat per segons els sectors, qui ha entrat a la formació, per quins grups professionals s'ha fet formació i qui ha promocionat, en quins grups professionals s'han promocionat. I si són homes o són dones, segmentar per homes i dones, per veure precisament l'estructura retributiva de l'empresa per on també. És un tema molt interessant, eh? Vull dir que realment... En fi, ahir... Moltes gràcies, Joan, moltes gràcies. T'agraeixo tu la teva intervenció i també la de Raquel. Crec que han estat molt, molt complementàries totes dues. Jo voldria, per acomiadar-nos, citar la Raquel, que a l'inici de la seva intervenció, que ens ha hagut de deixar, perquè tenia un altre compromís, però bueno, a l'inici de la seva intervenció ens recordava que els canvis normatius no garanteixen que s'assumeixi el seu objectiu. I la prova és que, com ella ens deia, la bretxa salarial i el nombre d'assetjaments, que també ens ho recordava el Joan, són dues dades que jo diria que són sagnants. Una situació intolerable en una situació democràtica, com ens va dir la Raquel, i crec que no ens ho podem permetre. La implicació de les empreses per avançar cap a la igualtat és imprescindible, com també ens deia l'alcalde, és també un valor, la igualtat, molt valuós per a vosaltres, no una moda, que ens deia el Joan, un canvi de cultura i un compromís amb una societat més justa i una aposta intel·ligent. Moltes gràcies a tots i totes també per acompanyar-nos i pel vostre compromís. Crec que la Fanny ens ha de traslladar alguna pregunta que hi havia al xat. Sí. A veure, tenim per aquí... Ens pregunten, Olga, que aquests usos tan diferents del temps entre homes i dones, com ho podem canviar? Què es pot atribuir a les empreses en aquesta diferència i quina a les pròpies persones, generalment pares i mares? Com has dit al principi? Perdona, Olga. Com has dit al principi la pregunta? Era? Deies? La pregunta li traslladava a la Olga, que deia que aquests usos tan diferents del temps entre homes i dones, com ho podem canviar i què es pot atribuir a les empreses en aquesta diferència i quina a les pròpies persones que generalment sou pares i mares. Bé, jo crec que aquest repartiment dels usos del temps, d'això parlava el Joan ara també a la seva intervenció, de la corresponsabilitat, és evident que té un component cultural que cal treballar específicament més enllà de l'àmbit de l'empresa, i així es fa des de les diferents administracions. Té a veure amb els estereotips de gènere, que també parlàvem a l'inici de la sessió, i es treballa des de la infància amb educació no sexista, joguines no sexistes, etc., foment de la corresponsabilitat. Ara bé, cal aplicar a les organitzacions també fórmules que facilitin aquesta harmonització del temps laboral i personal o familiar, sempre amb aquesta perspectiva de gènere. I bueno, el teletreball del que parlàvem abans pot ser un dels avenços en aquest sentit. Els permisos de maternitat i paternitat iguals que ens deia ara el Joan per garantir la igualtat en els processos de selecció també em sembla imprescindible. I no sé, Joan, si tu vols complementar aquesta resposta.
A veure, el que no pensem... Mira, una persona, una empresa, costa un temps de formar. És un actiu que té l'empresa, la formació que té una persona treballadora dins l'empresa, sigui home, sigui dona. Es plantegem avui dia que una persona, que generalment són les dones, com les dades que deia la mateixa Raquel, que la que demanen reducció de jornada per conciliació, per temes de cuidado de hijos, o persones majors, que ja està passant. És a dir, es podem permetre que el 40% de la jornada no se dediquin a aquest potencial de coneixement que té aquesta persona que no la pugui dedicar a l'empresa? Jo penso que l'empresa tenim que fer els estudis, la forma de flexibilitzar, intentar que en vez de enviar una persona sense polítiques de flexibilització dintre l'àmbit de l'empresa, doncs a mi solament té el 60% pot treballar aquesta persona, amb la qual té una reducció del 40%, amb la qual la bretxa encara s'amplia més. En canvi, segurament que en polítiques de flexibilització horària, incorporant el teletreball, a lo millor podem aconseguir que més del 60 sigui el 85%, perquè a lo millor no pots arribar al 100%, però realment estàs aprofitant el potencial d'aquesta persona un 25% més. Ja no dic que pugui aconseguir que la persona pugui cuidar els seus fills, l'home o la dona, sense tenir que demanar reducció de jornada. Nosaltres hem fet plans d'igualtat amb empreses que analitzen els postos de treball, els llocs de treball, analitzen les persones, hem aconseguit reduir aquest percentatge de reducció de jornada. Jo penso que és l'important. És a dir, també l'empresa pot fer. No podem canviar aquest concepte, la mentalitat social que hi ha, això forma part de la pròpia societat, però podem contribuir precisament. Després també, per què demanes més la reducció de jornada? És que sempre és que se muerde la cola. Es demana més la reducció de jornada a la dona que a l'home, perquè generalment el salari de la dona és més baix que el de l'home, con lo cual si tengo que poder perder el poder adquisitivo, que pierda la parte de la mujer que es menos, que cobra menos, que no el del marido que tiene un puesto de trabajo mayor, amb lo cual, però la mujer, si no tenim igualtat, no aconseguirà mai guanyar més, ¿vale? Amb lo cual, vull dir, amb aquest tema el tenim que trencar, i el tenim que trencar buscant fórmules en cada empresa, i en cada empresa trobarem una fórmula diferent. Per això els plans d'igualtat no pot ser un cop i pega. El pla d'igualtat no pot ser algo que fem, que hemos cumplido con la norma, lo dejamos allí y hasta dentro de 4 años que no tengo que hacer nada más. És un tema que estic a revisar i estic a millorar. I realment estic a comprometre. I comprometre la direcció de l'empresa és formar l'empresa i formar la comissió i divulgar també aquests valors als treballadors. Penso que és una labor que forma part de tots, empresa, directius, quadros, i a vegades quan fas amb una empresa acabes fent formació als quadros de l'empresa, explicant-li que és l'assetjament, que no és l'assetjament, que no es confonguem, però després també els treballadors. És a dir, és una nova forma de cultura, forma part del codi ètic de l'empresa, és l'ADN de l'empresa, és una mica el que fem reflexionar a les empreses, tu què quieres ser o tu què eres, i això què és, demostro, ¿vale? Perquè si no al final quedem solament, és que no me sancionen. Bueno, ja no vull parlar de sancions a la meva intervenció, també hi són, eh? A mi són les sancions de l'ARISOS. En fi, aquest és el tema que volia afegir. Bueno, teníem una pregunta que ja ha quedat resposta amb la vostra intervenció i bueno, deixo aquí al xat a l'email que ens ha facilitat la Raquel per qualsevol que tingui més dubtes sobre els temes d'igualtat. I bueno, i ja passem del temps que ens havíem proposat per aquest webinar, així que sense més, doncs moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta informació que és important i res. Molt bé. Moltes gràcies. I a tothom. Vale, adiós. Vinga, adeu. Adeu, gràcies.